Les músiques del Correfoc de Manresa es publiquen a les principals plataformes digitals musicals. La sorienca Mar Reguant rep el Premi Nacional de Recerca al Talent Jove. I en esports, el Covisa Manresa no aconsegueix pujar a segona divisió estatal. És dimarts 25 de juny, comencem l'informatiu central. Bon vespre, ja ha arribat l'estiu i per tant comença el compte enrere per la Festa Major de Manresa. Un dels grans actes i que clou els dies de festa és el Correfoc, que se celebra el dilluns. Ara les músiques que acompanyen el foc i la imatgeria s'han publicat a les principals plataformes digitals com ara Spotify i iTunes. Es tracten de 13 cançons sota el nom Les músiques del Correfoc de Manresa. Les músiques del Correfoc de Manresa ja es poden escoltar a través de les principals plataformes digitals com Spotify i iTunes. La publicació del disc Correfoc de Manresa en aquestes aplicacions suposa un gran pas en la difusió d'aquest patrimoni de la ciutat, donat el seu abast mundial i el gran nombre d'usuaris. Fins ara, les cançons només s'havien editat en un disc en format físic titulat Les músiques del Correfoc de Manresa, que va ser publicat per l'Ajuntament de Manresa l'any 2014. Els autors de les cançons del Correfoc, Lluís Toran i Lluís Sarró, han presentat la iniciativa en públic, acompanyats de la regidora de Cultura, Tania Infante, i del director de les Cases de la Música, Dani Castellano, així com representants de Xàldiga, de la Unió Musical del Bages i de la Quants Band. Jo crec que avui és un dia que estem de celebració. Comptarem amb aquestes 15 peces a les xarxes i doncs, només dir que esperem que tothom les utilitzi 13 més dues afegides, siguin compartides, siguin utilitzades, siguin gaudides i sobretot doncs, que ens portin aquest record de Festa Major els 365 dies de l'any. I que allò que va començar sent una cosa tan petita hagi esdevingut un referent per la ciutat, no? Especialment per la Festa Major i, com deies, la Festa de les Festes, no? Contentíssim com a autor de que unes melodies, unes músiques que has fet en principi amb poca previsió de transcendència hagin arribat a ser doncs, part de la banda sonora gairebé dels Manresans, no? Contents amb aquest aspecte, molt. I aquesta tercera gravació, diguem-ho així, doncs ja recull totes les peces. En el disc, que ja es pot escoltar a les xarxes, hi ha 13 cançons de l'editat ara fa una dècada i s'hi afegeixen com a novetat El ball de la mulassa, de Lluís Toran, i La mulassa infantil, de Lluís Sarró. Les cançons estan interpretades per la Quants Band, de la Unió Musical del Bages, i gravat a Kai Studios. Hi ha la possibilitat, doncs, amb aquest nou disc de plataformes, que ara sí que hi hagin totes les músiques interpretades per la Quants Band. Nosaltres el que volem és això, no? És fer accessible la música, i aquí ens trobàvem que 10 anys després hi havia, la música estava en un format que podem dir caduc, ja, no? Si ja ho podem dir, i passem a un format que permetrà el que ha dit la Tània, no? No només que es pugui escoltar la música, sinó que a més aquestes músiques doncs, es puguin fer reels, es pugui treballar a les xarxes, amb el qual augmentar aquest imaginari i el ventall, no? En el que ens imaginem la música i la vinculem a la part més emocional i de patrimoni immaterial de la ciutat. Per la seva singularitat i popularitat, les músiques del Correfoc ja formen part del patrimoni immaterial de la ciutat. Són reconegudes i interpretades per una gran part de la ciutadania i no només sonen al Correfoc, sinó també amb altres actes festius de la ciutat. Ara fa uns dies es van celebrar els Premis Nacionals de Recerca que enguany han arribat a la seva 34a edició. Són les màximes distincions que s'atorguen en l'àmbit de la recerca a Catalunya i amb les quals el govern, a través de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, reconeix l'activitat investigadora dels científics vinculats al país. Entre els premiats, enguany hi ha hagut la sorienca Mar Reguant. Reguant, de fet, és la convidada d'avui al programa molt personal amb Eli Pagan. L'entrevista la podreu veure tan bon punt acabi aquest informatiu.
Els Premis Nacionals de Recerca es van entregar aquest dijous amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès, acompanyat del conseller de Recerca i Universitats, Joaquim Nadal. Aquests reconeixements es van crear l'any 1990 amb l'objectiu de premiar els millors investigadors catalans. I enguany, el Premi Nacional de Recerca o Talent Jove ha estat atorgat a la sorienca Mar Reguant. Reguant és professora d'investigació a l'Institut d'Anàlisis Econòmica i professora associada a la Barcelona School of Economics. És experta en el camp de l'economia de l'energia i, en particular, en l'anàlisi econòmica del sector elèctric i a la contaminació associada a la producció elèctrica. Amb l'equip de recerca estem passant molta estona amb dos projectes. Un és sobre adopció de les plaques solars. Qui les adopta ja sabem que està correlacionat amb la renda, però com podem fer que arribin aquestes plaques no només a les rendes més altes, com podem dissenyar aquestes polítiques públiques. Això és un projecte amb dades d'aquí de Catalunya. Amb dades de tot Espanya també tenim dades de comptadors intel·ligents, i aquelles ja són el que en diem Big Data. Tenim les dades horàries de consum de milions de consumidors. El Premi que rebut Reguant té com a finalitat estimular i reconèixer l'esforç dels joves investigadors del Sistema Català de Recerca i Innovació. El Premi s'atorga tant si desenvolupen la seva activitat a Catalunya com fora d'ella, i aquelles persones que hagin contribuït durant la seva trajectòria professional a l'avenç d'una disciplina científica en qualsevol dels seus àmbits: ciències humanes i socials, ciències de la vida i de la salut, ciències experimentals i tecnologia. I tot i que l'alcalde de Manresa, Marc Eloi, va anunciar en el darrer plenari que les rebaixes d'estiu començaven el 7 de juliol, el president de la Unió de Botiguers i Comerciants, Ton Daura, ha informat que començaran oficialment l'1 de juliol. Inicialment, la UBIC va sol·licitar el permís d'obertura el primer diumenge de mes, el dia 7. Tot i això, com que la data inicial s'ha diluït per la pressió de les grans marques que comencen abans i com que a final de mes, teòricament, la gent té més diners, ara la UBIC ha demanat a l'Ajuntament poder obrir el 30 per la demanda de diversos comerciants. I després de la Festa Major Infantil, Sant Joan de Vilatorrada s'ha submergit aquest cap de setmana en la seva Festa Major. Activitats per a tots els gustos han fet una festa que, un any més, no ha decepcionat. Enmig de revetlla, coca, la flama del Canigó, hi ha hagut espai per gaudir sobretot de la música, i trencant els tòpics d'una típica orquestra de música clàssica, s'ha presentat un gran espectacle amb els temes de més èxit, els grans hits dels darrers 50 anys. Música moderna amb joves músics i interpretada per una orquestra de corda amb la cantant Marta Trujillo i el DJ Arzet a l'escenari. No hi ha faltat el ball de revetlla i de festa major, el cercatasques i concert jove, les sardanes, habaneres, les exposicions, activitats esportives, concerts de corals i, per cloure, avui a les 10 del vespre hi haurà teatre musical sota la direcció de Xemi Mestres amb l'actuació de l'alumnat de l'Aula de Cant i de Cant Coral de l'Escola Municipal de Música de Sant Joan de Vilatorrada i música en directe a càrrec del professorat del centre al Parc Catalunya amb el Petit Príncep. I a Manresa, la revetlla de Sant Joan va tenir un dels moments més esperats amb l'arribada de la flama del Canigó, que va pujar dins d'un fanal des de la plana de l'Om fins a la plaça de l'Ajuntament. Era l'encesa de la foguera, probablement l'element més característic de la nit del solstici, amb la nit més curta i el dia més llarg. Sobre una catifa de sorra i envoltada de tanques, l'acumulació de fustes es va encendre de mans de Pep Vila a la plaça Major. Un munt de nens i nenes que fins aleshores havien cantat i ballat al ritme de Pep López i Sopars de Duro van envoltar la foguera en silenci. La jornada organitzada per Òmnium Bages i Imagina't va comptar amb la lectura del manifest a càrrec de la compositora Laia Giral, autora de Manresa, capital de la sardana, que va valorar la importància de la gent i el poder del desig de llibertat. La coral Refilets va interpretar Muntanyes del Canigó i els Segadors, i un centenar de persones van ballar la sardana de Giral, composada enguany amb motiu de l'any en què Manresa és la capital de la sardana. També la flama del Canigó va arribar a Sant Joan de Vilatorrada, provinent del cim del Canigó i distribuïda arreu dels Països Catalans. A la seva arribada a Sant Joan de Vilatorrada i davant l'Ajuntament, l'alcalde Jordi Solarnou li va donar la benvinguda en plena Festa Major de la població. Minuts després, i acompanyats per representants de les entitats, van anar fins a la plaça Major. Allà es va fer la lectura del manifest de la Flama 2024 i la instal·lació de la Flama del Canigó, presidint el concert de la Festa Gran de la localitat.
A menys de 4 mesos per la 27a edició de la Fira Mediterrània ja s'han començat a posar a la venda les entrades per a alguns dels espectacles. Les entrades tindran un preu reduït fins un dia abans de cada espectacle. Es tracta de 7 de les propostes que es donen a terme al Teatre Cursal i al Teatre Conservatori, 5 de les quals formen part de l'obrador d'arrel de la Fira Mediterrània, el programa de suport als artistes que exploren nous camins a partir de l'arrel i la cultura popular. Entre les entrades que ara es posen a la venda, destaquen les de l'espectacle inaugural, Para cuatro jinetes, de Mucha Muchacha y Los Voluble. També estan a la venda les de l'espectacle de Cluenda, la nova proposta de Manuel Liñán, Muerta de Amor, un homenatge a l'amor i les seves conseqüències, amb 12 artistes en escena, entre músics i ballarins de flamenc. Una altra de les propostes que ja es pot adquirir és la de Roger Mas i la Cobla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, que després de 13 anys ha tornat a unir-se per adaptar el so de cobla a les cançons del cantautor solsoní. Les entrades es podran comprar per les vies habituals, per internet, al web de Fira Mediterrània, firamediterrània.cat, i de forma presencial a les taquilles del Teatre Cursal, de dimarts a dissabte, d'11 a 1 i de 6 a 8. Les entrades tindran un preu reduït fins un dia abans de cada espectacle. S'ha de tornar a intentar. Aquesta és la consigna més repetida després del cop dur que va patir el Covisa Manresa aquest cap de setmana. L'equip de futbol sala no ha pogut pujar a la segona divisió estatal. Els manresans ho van fer tot per aconseguir una remuntada històrica. Van marcar el gol que portava a la pròrroga quan només quedaven 2 dècimes de segon per acabar el partit. Tot i la pròrroga, van rebre un gol fatídic que els va separar de l'ascens. Cruel final de temporada, el que va viure el Covisa Manresa, que va acabar perdent l'opció de pujar a la segona divisió estatal de futbol sala després de rebre un gol de separació. Estaven de la Nucia, però a falta de 6 segons per acabar el partit, la Nucia va aconseguir marcar. Semblava tot perdut, però en 6 segons el Manresa va ser capaç de marcar i portar el partit a la pròrroga. I aquí va ser quan la sort va girar l'esquena a l'equip manresà. A principi de temporada es comptava amb poder entrar al play-off d'ascens, però no ha arribat tan lluny. Però el joc dels manresans ha estat tan espectacular que fins a l'últim segon han mantingut l'oportunitat de pujar de categoria. I que dèiem, nosaltres quan vam començar a valorar la forma de fer un projecte a Manresa per intentar assolir la segona categoria, dèiem que començàvem i que tenien 2-3 anys per davant per intentar treballar en aquest sentit. Al final se'ns ha presentat, bueno, degut al treball que hem fet durant tota la temporada, hem aconseguit estar aquí fins al final, pràcticament fins a l'últim segon, i jo crec que és un treball excel·lent. A més, el campionat, no sé, crec que és fantàstic el que hem fet. Llàstima que al final se'ns ha escapat res per una jugada. I malgrat el disgust del no ascens, quan passin les hores tothom veurà que el Manresa ha fet una temporada impecable, un joc extraordinari i que ha aconseguit que l'afició tingui cada vegada més ganes d'anar al Pujolet a veure bon futbol sala. Ho intentarem, està clar que aquest és l'objectiu, és a dir, al final, quan Manresa ja està tocant play-off durant diversos anys, aquest era el plantejament de dir, bueno, anem a intentar sumar més, fer doncs això, un equip que ho pugui aconseguir, i al final dotar d'estructura i d'entorn a l'equip perquè ho pugui aconseguir. Nosaltres ens ho marcarem, però bueno, al final la competició sortirà com surt. Els equips s'estan reforçant molt i tothom, és un premi per tothom jugar al play-off, però nosaltres ho intentarem de nou. I tot i que encara toca pair el que ha passat, ara ja es comença a dir obertament, això de l'ascens cal tornar a intentar-ho. I encara en esports, el Club de Futbol Gimnàstic de Manresa no perdrà el seu nom tal com es va proposar a l'Assemblea de Socis que s'ha celebrat aquest dilluns. El Gimnàstic és des de fa un temps el filial del Club Futbol Andorra, propietat de Gerard Piqué. El Club Manresà s'ha fusionat amb l'Artesa de Segre i així tindrà plaça per poder jugar la primera catalana de futbol. Des d'Andorra volien que el club passés a dir-se Gimnàstic Andorra, però finalment els socis van decidir no perdre el nom del club. El que sí que s'ha perdut és la clàssica samarreta escapulada. Ara els equips del Gimnàstic Park vestiran els colors de la bandera andorrana i l'escapulat quedarà només per als equips inferiors.
El reconegut artista manresà Josep Maria Massagú exposa la seva obra al restaurant La Cuina de Manresa. Per parlar-nos de la seva exposició, avui ha passat per l'Apunt. Avui volem parlar d'art en aquest Apunt, perquè justament podem veure les obres de Josep Maria Massagú a un restaurant de Manresa. Josep Maria, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Yeah. Josep Maria, per què portar les obres a un restaurant? Bé, en aquest cas, primer s'ha de dir que és que, diríem, galeries privades a Manresa no n'hi ha cap. I una de les maneres, botigues i restaurants. Aquí concretament, un dels decoradors en cordobès que va fer a La Cuina, a la plaça Baixes, a la nova cuina, els va suggerir que posessin uns llistons que quedaria bé de posar en els quadres. I aleshores, un grup del cercle artístic ens hem compromès cada trimestre a mantenir aquests quadres. Passa igual amb Las Vegas. A Las Vegas hi ha una altra persona, que és l'Ovidi famós, que sí, també està en contacte amb la gent de Las Vegas i també els fa aquest servei d'exposar. Jo vaig exposar a Las Vegas i ara em toca a mi aquí a La Cuina. Sí, sí. I quin tipus d'obres hi podem trobar al restaurant? Bueno, en aquest cas, les meves obres, jo hi tinc 10 quadres fets amb temàtica mixta, o sigui que això vol dir, quan diguem tècnica mixta, vol dir que no hi ha una sola tècnica. En aquest cas són quadres fets que hi intervé el collage, la pintura a l'oli i l'acrílic. Aleshores, com que no podem dir que és un oli, en diem tècniques mixtes. I són temes variats. Hi ha paisatges, hi ha animals, cavalls, cabres i flors, hi ha moltes flors. I són d'un tamany més o menys 50 per 70, no gaire grans. I penso que el restaurant ens fa un servei als artistes i nosaltres també els hi fem un servei perquè ells estan contents perquè tenen una decoració gratuïta. És una ajuda mútua, diríem, no? I a Las Vegas passa igual, la gent va anar a fer un cafè i per comptes de tenir la paret buida, doncs hi tenen alguns quadres i l'artista està content i el restaurant també. I és diferent exposar en una galeria d'art que en un restaurant? Molt diferent, jo penso que és molt diferent, sí, perquè la gent a un restaurant o un cafè o una botiga no van a mirar quadres, s'ho troben, van a dinar o van a fer un cafè i s'ho troben. I bé, de vegades poden preguntar, miren, jo penso que és una manera potser d'introduir l'art en la quotidianitat, diríem, en lo normal d'anar a dinar, de fer un cafè. Penso que està bé. Ara, esclar, en una galeria és diferent perquè la gent, les persones, ja van pensant que van a veure uns quadres i d'un artista concret. I hi ha un catàleg, això, és tot un, hi ha una inauguració, és tot una sèrie de protocol que se'n diu ara, que per l'artista és molt important. En canvi, en un restaurant o en un cafè o en una botiga, això no existeix, és una cosa més normal. No és, sí. Clar, jo pensava que en un restaurant el que portaríeu seria bodegons. No. No, jo en aquest cas no hi tinc cap bodegó, en aquest cas no hi tinc bodegó. A Las Vegas hi tenia una col·lecció de paisatges, de records, de viatges que he fet, i ara hi tinc flors, hi tinc... No necessàriament. En un restaurant. No. I després de La Cuina, alguna altra exposició per endavant? No sé, no tinc previst res. Jo sempre he tingut la idea de treballar i si es presenta l'ocasió es poso, però no m'agrada a mi. Proposen una exposició llavors corrents a fer que no. Jo vaig fent el meu dia a dia, cada dia treballo i tinc obra i si em surt alguna ocasió, a l'ocasió, doncs ho faig, però no vaig mai remol, diríem, no? Almenys aquesta és la meva intenció. I quan aneu a un lloc així, a un restaurant, primer us ho aneu a mirar per pensar quines obres hi quedaran més bé? No sé, si mireu els colors, mireu la forma... Sí, que és veritat. Bueno, per exemple, La Cuina ja ho coneixia, quan m'ho van oferir. Ja dic que som un grupet, sí, que ens hem compromès i com que i alguna vegada he anat a dinar, ja ho saps i ho veus, doncs que en un restaurant, segons quins temes, no els hi pots portar, ha de ser una cosa alegre, amb els colors vius, no els portaràs, jo que sé, calaveres ni coses putrefactes i coses rares, no? Però no pintes tu d'això. No. Una pregunta, hi ha hagut persones que s'interessen per les obres i en volen comprar?
Jo a Las Vegas em vaig trobar amb una persona que em va comprar una obra, sí. Mm-hmm. No és aquesta la finalitat, però posem un cartell amb un contacte, una mica de currículum petit, i posem un contacte si algú s'interessa. Però jo a Las Vegas vaig vendre un quadre, sí. Mm-hmm. Però no és aquesta tampoc. Jo no sé, jo tampoc, com que no n'he de viure, d'això no me'n refio. Si bé, molt bé, perquè emmarcar i això també és en unes despeses, i va bé de vegades també tenir, però no és aquesta tampoc la finalitat. És, no sé, és més maco per un artista les coses que tens a la carpeta que les puguis exposar, no? Mm-hmm. Home, el que és interessant és la feina que feu, en aquest cas, la gent d'aquest grup de persones del Cercle Artístic, que és portar l'art, o sigui, no que us vinguin a buscar, sinó que vosaltres ja el porteu. Això, sí. Seria sí, això, no? Sí, exacte. Som un grup que formem un taller dels varis tallers que hi ha al Cercle Artístic, que hi ha una bona companyia, som uns bons companys, i ja dic, n'hi ha un que va tenir aquesta idea, i ara, entre tots, ara havia tocat el doctor Chema Frejó, uh-huh. I ara he vingut jo, uh-huh. I passaré l'estiu, el setembre, pues, ho agafarà un altre, i anem fent així. L'any són 4 o 5, i bueno, a nosaltres ens va bé, sí. A Manresa hi havia hagut galeries d'art privades, ara no n'hi ha. A què es deu això, que la gent no va a veure les obres d'art? Jo penso que el problema és diferent. No sé, abans era, no sé, la gent, no sé, es va posar de moda tenir quadres penjats a casa. Vull dir, les noves generacions se'n diu molt minimalistes. Sí. No els agrada tenir. Com menys coses tinguin, ni vitrines per treure la pols, ni totes les parets netes, esclar, això jo penso que ha afectat. Les noves generacions no els agrada tenir quadres. Abans, la burgesia catalana, doncs, a primers de segle, tot el segle passat, van posar de moda, i tenir quadres era una cosa, no sé, donava un to, no? La gent, mm. Sobretot si eren firmes, mm. I els artistes de menys categoria, doncs aquí a Manresa hi havia hagut molts pintors, i, sí. I es compraven molts quadres, i hi havia hagut 3 o 4 galeries, i ara no n'hi ha cap privada. Vol dir que no hi ha, no es ven pintures, molt difícil. Sí, sí. Costa. De... I és que a Manresa, si no vas al Cercle Artístic o vas al casino, sí. Difícilment pots es veure... No hi ha res més. Bueno, per això, en botigues, els artistes... Ara hi ha això dels restaurants, veus en botigues, aparadors, en algun bar, hi ha diferents bars que els artistes... Que els agradaria que es pagués, i sempre diuen que sí, no? Uh-huh. Sí. O sigui, això és molt interessant, això que feia molt important, que és aportar l'art... Portar-lo a casa, com aquell qui diu, això, perquè és el lloc on la gent va anar, doncs, això, a fer el cafè, a dinar, i que la gent, m'imagino, us ho deuen explicar des de la cuina, que la gent diu, mira, s'han interessat perquè quadres, s'ho ha mirat. Estan contents, jo sé que quan ho vaig acabar de penjar, els responsables allà estaven contents, perquè, uh-huh. Bueno, aquest color que ens ho va dir, diu, és que el Josep Antoni Cordobès va tenir aquesta idea i n'estem molt contents, uh-huh. Esclar, perquè les parets... buida sense res, encara que vagis a dinar, jo penso que alegra la vista. Si l'obra sí. És digna i està mínimament bé, pues és millor que no pas la paret buida. No? Sí. Josep Maria, sempre contribuint per tirar endavant l'art, que a vegades s'ha d'empènyer una mica, i aquesta és una bona manera. Doncs ja ho sabeu, si aneu al restaurant La Cuina, o en aquest cas també a Las Vegas també hi ha aquesta iniciativa, dos llocs on podeu veure obres d'artistes de casa nostra, com en aquest cas del Josep Maria Massagú. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. Amb això acabem. Ara, a continuació, us deixem amb la previsió del temps i amb vostès, si ho volen, ens retrobem demà, puntuals, a les 8. Que vagi molt bé. Hola, què tal? Temps de ple estiu, el que hem tingut ja aquest dimarts. I, de fet, la notícia de les properes jornades, pel que fa a la meteorologia, serà aquesta calor que anirà increixendo, ple estiu, temperatures caniculars, per bé que no arribaran a ser rècord. I, de fet, tampoc esperem que arribin a fer una onada de calor. Les properes jornades, una calor com la que toca, potser una mica passada de voltes entre el dijous i el divendres. Probablement el cap de setmana torni a punxar
aquesta temperatura. Per tant, aquest ambient tan càlid farà que hi hagi doncs, l'ombra com a un bon negoci, com un bon reclam, i estarà molt sol·licitada les properes jornades perquè, ja diem, picarà el sol i de valent. I una imatge que també ens testimonia que no està plovent a tot arreu de la mateixa forma. Els mitjans de comunicació i els espais de la meteo ens omplim molt la boca que els pantans del Ter i del Llobregat s'estan omplint i que els del Segre doncs, fins i tot obren comportes. Una imatge, com no, d'aquell campanar de sau ja amb aigua que toca la base de l'església. Però hi ha alguns rius que no han recuperat el seu pols. I, de fet, un és el Francolí. Mireu aquesta imatge que ens envia en Jaume del cabal raquític que porta el Francolí al seu pas per Montblanc i, per tant, encara hi ha una situació de forta sequera hidrològica, per tant, de pantans molt buits, en alguns rius de Tarragona, sobretot, i del sud de Lleida. I de pluja les properes hores no en tindrem, ni al Francolí ni gairebé a cap riu del país. Demà al matí, allà, justament a Tarragona, sí que hi haurà alguns núvols més i una mica més d'humitat, però no pas pluja. Els núvols a la resta del país el dimecres al matí seran molt escassos, alguns n'apareixeran cap a la Costa Brava, fins i tot al voltant del Cap de Creus. Hi haurà una mica de boira. I al matí del dimecres, que serà molt suau, també ventós, aquest vent molt insistent a les comarques del Pla de Lleida. De fet, la tarda del dimecres, aquesta marinada alta, seca i perillosa pel que fa doncs, al risc d'incendi, continuarà aquí en aquestes comarques a cavall de l'Ebre i del Pla de Lleida, un vent molt tossut. A la resta de la costa o de la resta de Catalunya doncs, també es reforçarà aquest vent, sobretot a la Costa Brava. I com ha passat avui, la tarda del dimecres portarà algun xàfec molt local i molt sorpresiu a les comarques del Pirineu, però d'una forma local, ja diem. I la temperatura encara serà més alta que la d'avui. Ja passarem dels 35 graus a les comarques de Ponent. I en vista el dijous i el divendres, poques novetats, més calor. El dijous fregarem els 40 graus al Pla de Lleida i el divendres ja no pujarà més la temperatura, però de moment de pluges poquetes. Que vagi bé.